Avui estem a l'última parada del 6è vol oligotòxic, que l'hem fet aquí a Vic, i hem parlat de comunitats energètiques. Aquí a Osona és on va començar a néixer l'embrió de les comunitats i ara mateix ja tenim unes 30 comunitats energètiques. Llavors ens han explicat una miqueta el procés que s'ha viscut aquí i també s'ha explicat una de les peculiaritats que tenim aquí a Osona, que és que es va crear la primera cooperativa de segon grau, que és una cooperativa de cooperatives, que ara mateix ja hi ha més de 50 comunitats energètiques que en formen part, no només d'Osona. Llavors creiem que aquest és un model molt interessant a seguir, perquè aquesta cooperativa de segon grau allibera a les persones de la comunitat de tasques com feixugues, com pot ser el control de socis, però també els allibera de tasques tècniques, no? Com ara fer els projectes. Nosaltres des de l'agència local creiem molt en el tema de la comunitat, que és molt important crear un grup potent de persones, i de fet en un dels tallers que hem fet avui al matí han vingut d'una comunitat de convivència de Cal Cases per explicar-nos el seu treball durant 17 anys amb el tema de la comunitat.